La Festa Major de l'Escala de 2009 proposa aquest any més de 50 activitats adreçades a totes les franges d'edat que es distribueixen des del 26 d'agost al 5 de setembre. Aquest divendres al migdia es presentaven de manera oficial i s'hi poden trobar des de les més tradicionals com el Festival Nàutic, el Corremulla o la tirada d'ànecs a les més novedoses com una plantada de telescopis. Totes les activitats es comenten al programa Parlem, que s'emet aquest divendres després de les notícies de 9:15 del vespre. Muntarem, com dèiem, 4 o 5 telescopis. La notícia bona és que el dia 4 hi ha lluna plena, ja ho vàrem mirar en el seu dia i per això hem escollit aquest dia, i per tant podrem veure tots els cràters a la lluna. Veurem la lluna a la perfecció, sempre que no hi hagi núvols, sempre que la climatologia ens ho permeti, perquè a més ja m'han dit que cuidado, aquest any amb la Festa Major, com el mes d'agost que hem tingut, la Festa Major caurà aigua. Les activitats són moltes i el pressupost s'ha reduït respecte d'altres anys per la crisi. És per això que algunes activitats s'han hagut de retallar. Les audicions de sardanes que tenien menys seguiment de balladors, almenys aquest any, s'han tret del programa. Aviam, aquest any qui ha sortit perjudicat d'alguna manera serien les sardanes. Les sardanes que, per exemple, l'any passat les del migdia no acabaven de funcionar, suposo que per l'horari, el que dèiem abans, la Festa Major cau entre setmana, la gent entre setmana al migdia està treballant, té comerços, està obert, i l'any passat sí que és veritat que hi havia alguna audició que a les Rotllanes hi havia 8, 10, 12 persones. Aleshores, clar, una audició val una quantitat de diners i no compensa potser la poca gent, i cuidado que tinc molt de respecte per la gent que són seguidors de sardanes. Pel jovent, de nou s'han programat els concerts de barraques i el Correbirra, aquesta ruta que porta per diferents locals que ofereixen cervesa gratis i que tot caminant porta els participants al recinte de barraques. El cotxe queda a casa. Doncs aquest any tornem a repetir les barraques per 4 anys consecutiu i bé, el que hem intentat sobretot com a novetat és, i com cada any intentem fer, és millorar la qualitat dels conjunts i de les bandes que venen. Aquest any començarem amb les bandes d'aquí de l'Escala, amb Cop de Rock i la banda de Lagúnia, i seguirem el dijous amb els Good to Go, amb la Limoncello, el divendres amb el Sona Son i el Che Sudaca, que són la gran atracció d'aquest any, el Che Sudaca, que estan fent tota una gira per Europa i per als Estats Units, i ara vindran a parar aquí, ens han fet, una mica d'un foradet, i com que els coneixíem amb ells, ens han fet aquest gran favor. I el dissabte tindrem aquest any 3 grups, que seran els Cabrons, els Margen Zero i els Bullet. I el que cal recordar és, com donant l'èxit que ha tingut els 2 anys precedents, és la cercavila de barraques o el Correbirra, que començarà aquest any a 9:15 el divendres, a 2:10 el divendres davant de la Caravela, a la platja de les Barques, i farà tota una volta sorpresa, acompanyada per una xaranga, i llavors tornarà a acabar a la platja de les Barques. Enguany, i aprofitant la celebració dels 25 anys del retorn de les relíquies de Santa Màxima, les parelles participants a les noces d'or i argent han preparat un programa especial, amb una processó marítima amb la patrona de l'Escala i una catifa de més de 100 metres que es farà entre les entitats. A la presentació dels actes de la festa també s'ha presentat el cartell guanyador fet per Jordi Piqué, que després d'un primer ensurt s'ha pogut imprimir amb la fotografia original. El cartell de la Festa Major d'aquest any que he presentat en el concurs en representa un estel que està volant pel cel, podríem dir, de l'Escala, i llavors jugant amb les lletres de Festa Major a l'Escala com si fos un globus aerostàtic que s'enlaira en el cel blau marí del fons. Aquí va haver-hi un problema que ja vàrem explicar-ho, que consistia en que suposem que la impremta devien fer alguna errada, van sortir unes taques blanques, que això ja s'ha pogut solucionar en el cartell en gros, ja surt ben fet. En canvi, en el llibret, tots els que hauran rebut el llibret hauran tingut el dibuix malmès amb aquestes taques blanques. La qualitat i la quantitat de les activitats de la Festa Major de l'Escala han fet que molts visitants i també gent de l'Escala hagi canviat els seus hàbits i allargui l'estada a la vila una setmaneta més per poder participar de la festa. Un canvi de tendència molt benvingut. Bé, en els darrers anys estem notant, s'està evidenciant un canvi de tendència de molta gent que, sobretot segones residències i famílies que passaven el mes d'agost aquí a l'Escala, i ara el que fan és allargar les vacances o bé canviar-les i aprofitar la primera quinzena de setembre seguir a l'Escala i poder gaudir de la nostra festa major. Això jo penso que és una bona mostra de que aquesta festa té un conjunt d'activitats, una programació de qualitat adreçada a tots els públics, petits i grans, amb una especial atenció, com dèiem, al públic juvenil i infantil,
i bueno, estem molt satisfets perquè ens ajuda una mica a trencar també amb l'estacionalitat tan marcada que tenim d'aquests mesos d'estiu, sobretot als pobles turístics. Per tant, la valoració és molt positiva i insistim en aquest fet doncs, de la gran qualitat del conjunt d'activitats que es programen per aquests dies.